Continúa la campanya de firmes per un finançament just. En aquesta ocasió, més de 80 entitats de caràcter social s'han adherit al manifest. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha presidit l'acte i ha exigit al govern central una reforma immediata d'un model que ha definit com a injust. Este manifest, com dic, només reclama allò que és de justícia. Un canvi en el model de finançament autonòmic amb criteris d'equitat i justícia social, que acabe amb el maltracte i la discriminació històrica cap a la Comunitat Valenciana i que compense aquesta discriminació. Oltra ha denunciat que la Comunitat Valenciana rep 258 euros menys per habitant que la resta d'autonomies i ha denunciat les conseqüències que té l'infrafinançament per als col·lectius més vulnerables. Ens deuen, com qui no vol la cosa, un any sencer de drets socials. Ens deuen un any sencer de drets socials, que és com un any sencer de la vida digna de cadascú de nosaltres. Este és el famós deute històric, que si li posem esta pell ho entenem millor. La Plataforma en Defensa de la Llei de Dependència i el Consell Valencià de la Joventut han sigut les entitats encarregades de representar a tots els firmants. A més, els consellers d'Hisenda i de Transparència també han presidit dos actes d'adhesió que s'han celebrat en Castelló i Alacant.